De fet, aquí estem valorant aquesta proposta, que és una proposta que incentiva l'ús del cotxe elèctric fent bonificacions a la zona blava. Ara precisament estem treballant les noves ordenances, inicialment s'ha creat una comissió on des de tots els departaments aportarem les nostres propostes i des del nostre Departament de Mobilitat doncs una serà, entre altres, aquesta proposta perquè hi hagi la bonificació als cotxes elèctrics, evidentment, dels badalonins i badalonines. Hi ha diverses opcions, és la que hem de treballar amb Hisenda. L'aposta del Departament de Mobilitat serà bonificació al 100%. Que això no vol dir que ho aconseguim, perquè tot això hem de mirar com encaixa en la resta d'ordenances, però l'aposta sí que serà per una bonificació total. Això s'està creant la comissió i ha d'anar al ple, que jo crec que seria ja per després de l'estiu, un cop estiguin aprovades les ordenances a nivell del consistori, ja és fer la seva aplicació. Sí que és veritat que hem de recollir les dades, hi haurà una fase prèvia de que el Gestur, que és qui gestiona les zones blaves, ha de tenir aquesta informació, o si és per l'etiqueta, o això ho hem de treballar un cop estigui aprovada per establir el mecanisme de control i que sigui fàcil per l'usuari. El que està funcionant molt bé és l'aplicació que tenim pel tema del pagament i inclourien aquí en aquesta aplicació el tenir aquesta bonificació. Evidentment, primer seria fer l'estudi d'aquesta normativa, que ho estem fent des del Departament de Disciplina Urbanística, perquè, òbviament, a les noves construccions, als nous edificis que tinguin pàrquing, doncs aquí se'ls haurà de demanar tota la previsió de la reserva de pàrquings per accedir a l'electricitat. Això ho farà Disciplina Urbanística en les noves. Què passa i què problema tenim, com altres municipis, amb els pàrquings que ja estan fets i que no contemplen aquesta nova normativa? Doncs hem d'anar cas per cas i estem mirant de quina manera, en els que són pàrquings municipals, es pot fer. Hi ha alguns que ja en tenim, per exemple, aquí en el Viver tenim 6 places on es pot carregar el cotxe, en el de Pompeu Fabra, en el pàrquing de Josep Valls, a Països Catalans també té, en total tenim unes 24, però sí, tenim 6 mesos per accelerar i mirar això com es pot fer, que també hem de tenir en compte el posicionament de l'AMB i de bombers, que això aniria en el que són el pàrquing de càrrega ràpida, perdó. Que això m'ho preguntaràs després, però va una mica unit. Però ara mateix els que són municipals s'hauria d'ampliar tots, imagino, les xifres de places elèctriques, no? Encara que hi hagin 6 pàrquings, s'han de fer més per complir la normativa. S'han de fer més, i és el que hem de mirar, estem analitzant els costos i el projecte que hem de fer per executar-ho. Aquí estem esperant els informes de bombers i els informes també de l'AMB que s'estan treballant, perquè hem de fer-ho tot amb les mesures de seguretat i prevenció d'incendis, no podem fer-lo de manera a la ligera, perquè l'electricitat també pot provocar incendis fortuïts i amb això s'ha d'anar molta cura, ha de ser la primera planta, o sigui, hi ha tota una normativa que fa que es vagi tot amb més control, i aquí tindrem molt en compte els informes que es passin des de bombers. En els pàrquings que ho puguem fer i que ens ho permeti la instal·lació i que complint les mesures, perquè s'hi han de posar els extintors que han d'haver-hi més, raciadors d'aigua, o sigui, ha d'haver-hi tota una sèrie de mesures que asseguren la prevenció de l'incendi, o en el cas que passi alguna cosa, una actuació molt ràpida. Això, si ho complim tot i podem fer, doncs si podem fer 3 o 4, els que calguin, però no ens falta tot aquest context. I el que estem treballant, perquè a veure, estàs parlant amb mobilitat, però abarca moltes més disciplines, és a dir, la disciplina urbanística, però també medi ambient, i aquí estem treballant aquest pla estratègic que necessita l'Ajuntament d'electrificació per tota la ciutat.
perquè això estaria no només en els pàrquings, sinó com ajudem a aquest pla estratègic que necessita tota la ciutat, perquè al cap d'un temps o d'uns anys ja no existiran els cotxes de benzina, ja estarem tot el parc automobilístic en cotxe elèctric, en la qual cosa hem d'elaborar aquest pla. Ara no només perquè ve aquesta normativa, com ho fem als pàrquings, sinó com afavorint perquè els badalonins que es vagin comprant progressivament el cotxe tinguin fàcilment l'accés a la recàrrega. Sí que aquí comentar-te que tenim una fotolinera que està al pàrquing de Renfe, un projecte, i una electrolinera que es farà a Pep Ventura. El Montigalà sí que tenen un post de recàrrega elèctrica que és gratuïta, i en el Vecín també hi ha una altra per als treballadors, però evidentment són pocs punts per lo gran que és la ciutat, i aquí hem d'incrementar. A part dels dos que t'he dit que estan en projecte, el de Renfe i el de Pep Ventura, però hem d'incrementar més punts repartits per la ciutat, per això, perquè sigui fàcil pel ciutadà que no té pàrquing. Estem parlant dels pàrquings, però luego estan els que no tenen pàrquing, també es compren cotxes. Em pots explicar una mica més de detall d'aquests dos projectes que estan en vies el de Pep Ventura i... Sí, la fotolinera són projectes que venen de la MB. És això, és un punt de recàrrega que serà gratuït i que ve de l'energia solar, se recarregarà totalment energia solar, perquè també apostem molt per les energies renovables. I el de l'electrolinera és un punt normal de connexió elèctrica i que serà també gratuït. Se sap quan estaran instal·lats? La previsió d'ara és abans d'acabar l'any.